La consellera de Serveis Socials diu que la comunitat deixarà de gestionar les pensions no contributives si el govern central no destina més doblers per pagar els 25 funcionaris que s'ocupen d'aquesta feina. Enguany ha transferit 3.824 euros. Nosaltres tenim una plantilla que en aquest moment no et suposa més de 700.000 euros. El que no podem és consentir que el govern de l'Estat no es doni 3.000 euros per gestionar una competència que és seva. El que més sorprèn la consellera és com ha davallat la quantitat que transfereix Madrid per a aquest servei a la darrera legislatura. Ara es paga l'1% del que es pagava fa 5 anys, ja que el 2011 varen arribar 368.475 euros. Denuncia que aquesta caiguda s'ha produït amb el vistiplau de l'anterior govern i ha enviat aquesta carta al ministre de Serveis Socials. A l'escrit lamenta l'incompliment del conveni firmat entre l'Imserso i la comunitat i li adverteix que es denunciarà si la situació no canvia. Santiago confia que tot s'arregli, però explica que en cas que el govern renunciï a prestar el servei, no s'acomiadarà cap funcionari. Tampoc es perjudicaran els beneficiaris de la pensió. Els ciutadans, en lloc d'anar a una oficina de la comunitat autònoma, aniran a una oficina de l'Estat. La consellera de Serveis Socials, Sandra Fernández, diu que donarà suport al govern per reclamar aquest topvés.